La mar Mediterránea es símbolo de creatividad, de la cerca del sentido de la vida y de la sabiesa, así como del amor al ser humano y a la natura. La seua población, els seus països, les seues cultures compartixen una sèrie de valors i característiques comunes que han permès realitzar notables aportacions al desenvolupament històric de la filosofia, l'art, la ciència i la tecnologia. Però la Mediterrània passa per un moment transcendental per als 500 milions de persones que habitem les seues costes. Canvi climàtic, contaminació, sobrepesca, desertització, incendis, poques oportunitats per a la joventut i un llarg etcètera de problemes compartits. Cap país pot, per si mateix, resoldre'ls ni abordar-los. Només fer equip ens dona una oportunitat.